encontramos a la acusada María Antonia Munar Riutort, culpable de subornis sense cap atenuantes, el veredicte del jurat popular, María Antonia Munar va admetre els fets i demana perdó. Lo siento mucho, que pido perdón. Però això no ha bastat per convèncer. El jurat considera que Munar no ha confessat, negándose a contestar a la mayoría de las preguntas y no aportando ningún dato esclarecedor de los hechos. Afegeixen que els 150.000 euros que ha entregat no son suficientes para reparar el daño. No representa una cantidad relevante en comparación con la cantidad recibida. Y tampoco creuen que s'hagi perdut temps en investigar. El plazo de investigación de 22 meses es totalmente razonable debido a la magnitud del caso. El fiscal demana 4 anys de presó i 7 milions d'euros de multa, però diu, podria haver demanat més. Que si no se solicitó mayor pena es atendiendo a la situación de que la señora Munar ya está condenada y está cumpliendo penas que suman más de 11 años de prisión. Si el tribunal accepta esta petición, María Antonia Munar hauria d'estar a la presó fins l'any 2028. Ella tindria llavors més de 70 anys. I això si no sumen noves condemnes per les causes que encara té obertes. Una de les més importants, el cas Sonoms, on s'investiga si va cobrar comissions per requalificar terrenys de l'actual polígon. A més de declarar-los culpables, tots els membres del jurat, per unanimitat, creuen que no es pot concedir l'indult a cap dels 5 condemnats.